Bueno, Rubén, gràcies per vindre així, a Raonem. Has vingut de motu propio, no t'hem obligat. Jo pensava que venia a l'encontre, però vale, està bé, pues Raonem no, estem. avui és Raonem, Vale, avui vale. és Raonem. Vaig a dir una nota biográfica que tinc así teua. Rubén García fue un actor y humorista uruguayo, recordado por su personaje del cantinero en el célebre programa cómico de Calegrón. Fecha de nacimiento 20 de febrero de 1934 en Uruguay y el fallecimiento el 5 de septiembre del 2013. Pues te ves molt bé, ¿no? És una entrevista pòstuma, no? Se diria que... Esto es verdad, esto lo pone aquí. Però tu saps això, el que va passar o no? No, no, conta, conta. Pues això és que fiu un vídeo de la independència de lo de Catalunya Sí. i pues, n'hi ha gent que no li va sentar molt bé. Ajá. I n'hi hagué un tio rabiat que me fica per Facebook, fica este payo es uruguayo. No me digues. Y fica, cuando intenta hablar en catalán le sale acento a valenciano, el sí? tío. Y es que ell s'havia ficat en internet tot rabiat i havia ficat Rubén García, actor. I en Wikipedia és el que tu dius. I el tio se pensa que soc una persona que s'ha mort fa quants anys? En el 2013, en el què te pareix? 2013, sí. Estic... Pues sí. Estàs mig entrevistant a Jordi Hurtado. Està quasi. Vaya. Bueno, Rubén és valencià, és de Montcà, és humorista, és còmic, molt conegut, no només en València, treballes en Mallorca, treballes en Madrid, treballes per molts puestos d'Espanya, te va molt bé. Bueno. I, bueno, contamos què estàs fent ara, què te dediques? Bueno, principalment estic en el rollo dels monòlogos, que Sí. és el que jo més domine, per dir-ho així. Entonces sí que, bueno, estic tots els caps de setmana, divendres i dissabte, en Gran Via, en Madrid, en la Chocita del Loro, que ja fa anys que estic allí. I després, una vegada al mes, estic així en València, en la Terreta, en el Flumen, el Teatro Flumen, que està darrere de Nuevo Centro, per Campanar, per ahí. I una vegada al mes també en Mallorca, en La Movida, que se diu que és un cafè-teatre d'allí. Bàsicament això, després sí que és de veres que una vegada cada 2 o 3 mesos girem per tota Espanya, anem a Astúries, Galícia, bueno, per on toque. I a banda fas vídeos d'anàlisi polític en Facebook, i a banda faràs altres coses també. Bueno, principalment el tema de lo del canal, Sí. que és, sí, pues un poquet analitzar des del prisma de l'humor el rollo que tenim avui en dia, que cada dia que t'alces n'hi ha una història distinta, no? I entonces sí que és de veres que per ahí, pues, bueno, n'hi ha més gent que sí que s'ha ficat en el rollo del canal, o m'ha vist per Facebook, o és seguidora dels vídeos, i després ja sí que ve al teatre a veure monòlegos. Sí. Com has començat en això de l'humor? Pues mira, si te conte, jo soc de Montcà, i ahí tenim un pub, un cosí meu i jo, que feien monòlegos, però nosaltres contratàvem a la gent, contratàvem els monologuistes. I vingui la crisi, no sé si te'n recordes, Algo, me recordo, sí. i que se quedaren sense diners, a sort de veres, para contratar a monologuistes, y entonces el meu cosí me va a dir, oye, ¿y si hacemos un concurso de monólogos? Yo lo presento, ell feia de presentador, y tú te preparas un monólogo. I això va ser en el 2011, i mira, No me digues, així no va ser de fàcil. i no m'he baixat des d'entonces. Tu, per altra banda, cada volta més els teus anàlisis són més polítics. Serà que el nivell de la gent que ens governa t'obliga i no te dona més remei que no? Pot ser algo així? A veure, jo crec que n'hi ha molt de polític que podria ser monologuista, segur. Xistes no em faltarien, però te conte, jo pense, perquè jo pensava, quan canviaren a Rajoy, això ho contaré molt algo perquè de veure jo, quan canviaren a Rajoy, dic, hòstia, s'han acabat els xistes en el president. Sí. Perquè Rajoy, una altra cosa no, però material donava, no? Donava un muntó. N'hi havia vegades, tio, que me ficava els vídeos de Rajoy seguits. Tu te'n recordes quan intentava dir una cosa i no l'eixia? Sí. S'enganxava, i jo sempre digo, Mariano, compro vocal i resuelvo, no? Que estava en això. I jo pensava que quan tiraren a Rajoy, dic, bueno, pues acaba ja de fer anàlisi polític, ja no t'entré ja, perquè en els nous, i hòstia, tio, és que els nous... a nivell d'Espanya i de València, perquè València també... Exacte, també n'hi ha que parlar d'això, des de luego. Entonces, pues cada vegada més, perquè lo de Pedro Sánchez és que és muy mentiroso. És un poquet. És que tot el rato diu mentires. Sí. Jo crec que no se diu Pedro, de veres ell. Te deu de resultar difícil trobar un tema o descartar 20 per a poder agarrar-ne un, o no? A veure, sí que és de veres que n'hi ha temes que està tota Espanya parlant d'això. Clar. I després n'hi ha alguns temes pues, que a lo millor és més per lo que m'interessa a mi que per la viralitat que pot tindre aquest tema a nivell nacional. Clar.
este nivell de crispació que es veu en la societat i en la gent, tu creus que té que veure en el tractament de la informació política que fan els mitjos? Vull dir-te, no penses que la gent cada volta és més hooligan i pareix que siga del PSOE o de Vox o de Compromís o d'alguna cosa, com si foren de la seva família o hinches de futbol? És una cosa un poquet estranya i dona una poqueta de por, no? Jo he estat veient els teus vídeos i n'hi ha gent que te diu unes animalades que no sé si dir-les en esta entrevista. Bueno, tu fas captures de pantalla i les publiques en Facebook, però és una cosa terrible, vull dir, te dona quasi més por que risa. Bueno, tens raó, jo penso, i hem parlat fora de càmera un poquet d'això també, no? Que els mitjans de comunicació sí que és de veres que estan fent campanyes permanentment en una direcció o una altra i segons el mitjà de comunicació que la gent trie, pues se polariza el rotllo i... Mira, te vaig a contar una anècdota perquè això és de l'altre dia. Estigui actuant en Múrcia i de Múrcia pa València se tornaren en BlaBlaCar. El tema este de compartir el viatge, no? N'hi havia una xiqueta de 19 anys que estava estudiant en València. Total, que al final començaven a parlar en castellà, perquè la xica pues, no dominava molt bé el valencià, dic, pues parlem en castellà, sense pegues. Ella era de izquierdas, de izquierdas, de izquierdas, de izquierdas. Eres de veritat. Empezamos a hablar de temas políticos y solo sabía cosas malas de la derecha. Ja. Entonces, quan li intentaves fer un poquet o ficar-li l'ejemplo de les coses que havia fet mal l'esquerra o que estava fent mal l'esquerra, eso me tengo que informar. Ja. De eso me tengo que informar. I és perquè el que tu dius, que els mitjans de comunicació, segons si t'informes per una banda o per una altra, te conten només unes coses i al final la gent... O no te conten les altres. No te conten les altres. Entonces la gent només sap el que li interessa Sí. o de lo que s'informa en aquest mitjà de comunicació i se fan hooligans, sí, estic completament d'acord. I el panorama polític en Espanya com el veus? Fenomenal? Jo crec que se m'ho van a quedar un chistes, tío, Sí, de categoria. Igual rebenta el país, però... Sí. Ho veus complicat? És que, a veure, és una fira, perquè no n'hi ha estabilitat en el govern. Des del meu punt de vista, no m'agrada gens el que està passant en Catalunya. Com has dit, jo estic mig en Mallorca també per la meva parella i toque molt en Mallorca el que està passant també en el tema de la independència allí i sobretot així en València me pareix que de fa 10 anys cap així estem en una situació vinculada a la independència que no m'agrada gens. Exacte. Respectant que la gent pugui tindre la ideologia que... Cada un que siga, però n'hi ha que dir-ho, n'hi ha que dir-ho. A mi no m'agrada i me pareix que en el govern que estem ara funcionant és un govern que tinc la sensació de que va cedir, per exemple, en aquest aspecte, prou a la gent independentista. Entonces, no m'agrada gens. Chistes i seran un animalà. Clar, feina tindràs... Jo penso que sí, però perquè molt sucosa, clar. és que cada setmana passa algo que és de risa, cada setmana passa algo. I entonces, però que no m'agrada el camí, no m'agrada el camí, que du això. I en València com ho veus? Pues home, lo primer seria que mos tornaran els 4 milions d'euros de la MT. Això seria lo primer que tindrien que fer. És una broma, no? Jo crec que en València, pues, en la mateixa direcció, jo crec que el govern la meva sensació, el govern que n'hi ha de Compromís, que pareix que damunt és Compromís el que du tot, jo crec que el Ximo Puig està un poquet... Pareix que no n'hi ha un altre, de veres. Jo penso que sí, o per lo menos és, ja t'he dit, la impressió que jo tinc. O a lo millor li interessa al PSPB estar a Xina. Tu creus? No ho sé, pot ser que li interesse. Pot ser que li interesse, però... Què fas al ruïdo l'altre? Com dia, se t'està comiendo la tostada, que diuen, no? Sí, pues penso que és de Compromís estan fent molta marxa i jo crec, i tens l'exemple de Catalunya, que al final un partit com Esquerra Republicana de Catalunya, que era minoritari, va fent marxa i ara el PSC de Catalunya no és res o és un partit que no té una posició com la que té ara mateix el PSOE en València. I ese canvi jo crec que en València se pot produir en la gent de Compromís. Entonces, bueno, és un anàlisi meu des del meu punt de vista. Evidentment, a mi la ideologia de Compromís no m'agrada i tinc que dir, i faig xistes en ells i tinc una sensació de que aquesta gent ha arribat al poder enganyant-nos i ha arribat defendent temes com la llibertat d'expressió, igualtat i demés, i són els primers que després
pues, fan una censura total i la llibertat d'expressió és la d'ells. La d'ells només. Entonces, pues no m'agrada. I no m'agradaria que en la meva terra pues, el primer partit polític fora un partit que actua d'esta manera. Precisament parlant d'això, tu creus necessari que n'hi hagi un partit polític valencià, de valencians, de centre, que respecte l'estatu quo espanyol, la Constitució i tot això, però que siga d'obediència valenciana? Creus que és necessari en el panorama polític actual? Des del meu punt de vista té que ser no necessari, sinó fundamental, perquè si mires un poquet el rotllo de les autonomies, és de veres que les autonomies com són Catalunya, Comunitat Valenciana, Galícia, País Basco, inclús Balears, que són les autonomies que poden tindre un poquet el rotllo independentista o un rotllo de no sé, de no ser a lo millor com les altres comunitats que estan més... Nacionalista, fort, per dir-ho d'alguna manera, sí. Igual no sense arribar a l'independentisme, però sí. Totes aquestes tenen partits forts en l'autonomia que se preocupen molt per defendre lo de la seva terra, per dir-ho així. I jo crec que en València no ho tenim. Crec que Compromís, si Compromís té que ser l'alternativa o el partit polític que defenga lo dels valencians, jo crec que no anem per on toca. Crec, però jo no soc polític, al final soc monologuista. De fet, en temps del PP i en temps del PSPB i de Compromís continuem sent l'autonomia pitjor financiada de tota Espanya. En una diferència prou gran. Segurament tindrà molt que veure que no n'hi hagi un partit polític nostre. Penses? Bueno, no es que ho pense, es que els números estan ahí, els datos ja estan ahí, es que tu te vas a una... O sea, pensa en l'autonomia de Catalunya. Esta gent, és de veres que Catalunya aporta un animalà, però és que València, no sé si estic fent bé els números, però crec que n'hi ha 4 comunitats que són les que aporten, no? Que són Madrid, Catalunya, Comunitat Valenciana i Balears. Aquestes són les 4, no? I després el resto agafen de lo que és el tema de la repartició que fan, no? Pues claro, no pot ser que València siga la tercera que més aporta i la pitjor financiada, perquè ahí tindria que haver, des del meu punt de vista, un partit polític que defenga això, tio, com ho defenen les altres autonomies. Això no està, tu te vas al País Basco, en el País Basco tenen l'acord que feren fa molts anys i tenen pues, el que tenen, que és un nivell econòmic, socioeconòmic superior. Molt superior. A mi em pareix que això ni ho està fent el PSOE de València ni ho està fent Compromís. Crec. Si te fiques en rotllos d'història, pues sí, les coses d'una altra manera, però a mi el que me pareix és que en València sempre hem parlat el valencià i està el valencià i no n'hi ha que mesclar res. I si la gent que vol mesclar el tema del català en el valencià i ficar el català per damunt i ho fa com una estratègia política, pues jo crec que tindríem que els valencians dir, oye, vosotros no nos representáis. Sí. Y entonces, como no nos representáis y no queremos que juguéis con nuestro idioma para hacer política, pues lo mejor es que os vayáis a Cataluña y que habléis en Cataluña vuestro catalán. La meva manera de veure-lo és això. Molt bé. Has comentat antes algo de la EMT. La veritat és que és com per a comentar algo, no te pareix? Saps què passa? Que és que jo, com soc de Montcà, nosaltres tenim el CEU. Exacte. I en el CEU això està tot relacionat, perquè lo d'AMT ens ha furtat els diners els xinos. Sí. Sí o no? 4 milions que s'han anat a Xina. Sí. I jo, en els xinos, és que ja estic en una marxa en els xinos, perquè en Montcà tenim el CEU. El CEU té un acuerdo en Taiwan i du a taiwanesos a estudiar al CEU. Jo dic que són xinos. Ells diuen que són taiwanesos, però per mi és el mateix, igual. Són xinos. Y se burlen de nosotros. Porque están en lo de la MT, se burlen de nosotros. La otra día le pregunté a uno, digo, ¿pero tú sabes lo que es la MT? Y me dijo, él es muy tonto. Així estan els xinos, Claro, és que estan agafant-lo tot lo nostre. És que se queden en tot. S'estan quedant en les nostres frases. L'altre dia había 2 chinos parlando de lo de la MT allí en Montcà y le digo a uno a otro, te han engañado como uno de aquí. Fíjate, en puesto de decir te han engañado como un chino, decía, te han engañado como uno de aquí. Fíjate las cosas. Sí. Pues molt bé, Rubén, ara anem a despedir-nos de tu i volguera que mos contaràs on vas a estar així en València. Estàs en el Flumen, quins dies, quin horari, quin preu? El Flumen, els dies exactes, és 14 de febrer, que és el dia dels enamorats, tenen que vindre parelles allí. Encara que no siguin parelles abans de vindre, i seran com parelles. Exacte, alguna eixirà. Alguna eixirà. És un monòlogo, l'especial Qual és el plan?, que és part de lo que t'havia contat abans i està de categoria perquè conta coses de l'amor. Tenen que vindre coses de l'amor i de la tecnologia. Que això ho fiques tot junt. I a Coixirà.
la meva parella, per exemple, ella me demanà que li regalara un smartwatch. Los rellonches estos que... Sí. Digo, pero cariño, ¿pero tú para qué quieres eso? Dice, porque eso me regula. Dice, eso me regula. Eso dice, me dice lo que tengo que comer, lo que tengo que andar, lo que tengo que decir. Eso te regula. Eso es un agobio, tío. Sí. El último día que estábamos haciendo el amor me dice el reloj 3 empujones para llegar al objetivo. Digo, volverlo. Pero sí, ahí estoy. 14 de febrer i 3 d'abril en el Flumen. 12 euros. 12 euros costa l'entrada. 12 euros, una hora y mitja de rises. Una hora y mitja. Te hice el... Te deixa res. Te deixa res. Te sale a devolver, que diuen aquello, aquello, no? Devolver. Sí. Pues bueno, moltíssimes gràcies, que tingues molta sort i així sempre tindràs uns amics, des de luego. Te ho agraïs. Que vaig a ver. Moltes gràcies. A tu.